paisatge, territori, amistat, comunitat, tradició, una intenció compartida. Tot això és la Verema Solidària, una experiència única que ens omple de cultura i consciència, unint valors per una causa comú. Tallem la pobresa i l'exclusió social. Sigues part i apuntat a la Verema Solidària. Vinga, apunta't a la Verema Solidària.